D'acord? A veure, temps per les fotografies. 3, 2, 1, 0! Sortides que Neus Molinar! Molt bé, nois! Molt bé! Molt bé, molt bé, molt bé, aquesta cursa! Molt bé, tots i totes, eh? És fantàstic! És fantàstic! Oh, aparta-la! Ara digue-li que l'arriba des d'aquí, comença a ensenyar. Molt bé, Ivet. Ara no fui al baix. Ha anat a... Algun... Mira, ara no perdem cap poc de nit, David. Sí, sí. Ara surt la Júlia, eh? A la Júlia li fer fotos perquè vídeo no hi ha temps, eh? 15 dorsals, molt bé. 3, 2, 1... Vinga! Vinga, vinga, vinga! És necessari perquè tot funciona. Estem tots contents i contentes, sí? Sí? Doncs vinga, un aplaudiment ben fort per aquests nois i noies. Perfecte, ara sí, tots amb bossa. Perfecte, molt bé, un aplaudiment ben fort per als Benjamín, la Rita segona, la Laura primera. Estan al seu costat.